Veurem el jardí i després entrarem a dins de la casa per veure la planta baixa. Unes 650 persones visitaran la casa Muñoz Ramonet abans que es tanqui per portar a terme els treballs de conservació. La visita guiada comença al jardí. Un jardí que és realment singular dintre de tot aquest carrer on ens trobem, perquè fruit de l'especulació urbanística totes les cases benestants que havien a principis de segle han anat desapareixent aquests jardins. La visita continua pels diferents salons de la planta baixa on l'empresari Muñoz Ramonet rebia els convidats. L'ostentació i magnificència de l'interior és el que més ha cridat l'atenció dels visitants. Com si fos un gran rei del moment i no deixa de ser un empresari enriquit amb això. Quan entres a dintre, per mi, tot i que hi falten obres, jo el trobo recarregadíssim. Quan estigui tota reformada, si arriba a estar-hi mai, perquè costarà molts diners, serà digne de fer visites guiades i perquè la vagi la gent. El 1991, l'empresari Julio Muñoz Ramonet va llegar a l'Ajuntament aquesta finca del carrer de Montaner. Però el consistori va haver de guanyar un llarg litigi amb la família fins que, finalment, el 2013, va obtenir-ne les claus. Llavors es va comprovar que les obres d'art més valuoses havien desaparegut i avui dia l'Ajuntament treballa per recuperar-les. Quan s'ha sentit tant de parlar amb la tele que de tota l'herència i totes aquestes coses, doncs és interessant de mi de veure-ho. Tanta il·lusió que me feia d'entrar-hi perquè passo cada dia per aquí, m'ha semblat una meravella. Les lampres és el que m'ha cridat més l'atenció. Jo ja anava a escola amunt, al passeig Sant Gervasi, i em havia fet tips de baixar pel carrer Montaner o amb tramvia aquella època o a peu, i aquesta casa sempre em havia cridat l'atenció perquè, clar, era una casa diferent de totes les altres. A més de les visites, es farà una jornada de portes obertes al jardí el 17 de desembre. Després es tornarà a tancar per convertir-lo en un jardí públic de la ciutat.